aquell edifici d'allà, el Teatre Raventós, que es diu Bebico Salazar, un edifici preciós, i tu vas al centre social de Costa Rica on es reunien tots els potentats, cafetaleros, que feien molts de diners en aquell llavors. Ell va ser el que va dissenyar això. Un arxiu meravellós, llibres fantàstics, va a Nicaragua, el Somoza el va agafar d'arquitecte personal perquè s'ho va guanyar i va dir... Ell va organitzar la revolució de l'any 1948 donant unes lleis socials avançades en el poble i per tant va fer la socialdemocràcia.